I am waiting for a bus at the end of the night. On the street lamp, bed face flame by the light. I'm going away. I'm gone away. I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new day. Must be somewhere welcome me into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. Hola, ja hem arribat a l'hotel. M'he ficat així, amb aquest vestidet i el biquini, i res, ara ens anirem cap a la platja i aniré a dormir un rato perquè he dormit 2 hores avui, he dormit 2 hores, però estoy en las últimas. Espero no acabar molt cremada perquè no porto crema de sol i la Ona tampoc en té. Pues he trobat això a casa, però crec que està buit i caducat, segur. Me ficaré també la de la cara, que la de la cara sé que la portem. El cabell i tal, sé que el tinc fatal, però ja me l'arreglaré després. I punx. Va, aquí. Aquí no hi ha ningú. Eh? Claro. Hem d'anar cap a... Tia, però... Home, Maria! Maria! Qui ets, Ona? Que vols presentar? Qui ets? Soc la Ona. La Ona ens ha mogut perquè s'ha anat a treballar i vaig a passejar. Turn it up, don't turn it off. Turn me round, put me in my place. From there, I can see it all. So beautiful. The world
Bueno, nois, som el segon dia i us vinc a ensenyar la realitat de lo que és aquest viatge. Una de fer el TFG perquè estem a molts pocs dies d'entregar-lo i s'ha d'anar per feina. Així que avui, desgraciadament, ens passarem gran part del dia amb el meu amic, el TFG. Anem a fer el outfit of the day, ¿vale? Del Shane. Del Shane y de ma germana. El bolso. I les sabates? Del Jaco. Ara no sé. Del Bershka. Que t'acabes de tallar la etiqueta. Ah, pues del Bershka o Stradivarius o Bershka. Això, el Misako, no? Del Misako, Shane y Adidas. ¡Vámonos! Pa normal, una mica dolç. No me digo. A ver, enseña. Però agafa carn. Bueno, és normal. No. M'he agafat tagliatelle fungi porcini amb salsa de bolets con nata. Jo m'he agafat, bueno, s'han de demanar encara, però els espaguetis amb gambes. Yeah. Pop in, burn it like this, ain't checking my wrist. Third is my shift. Bueno, gent, aquest viatge està arribant al seu fi. Llavors, ha estat una mica express i sí. Llavors, ara, en plan, la Ona ha anat a treballar i jo tinc el vol a les 9 de la nit. Són les 4 de la tarda i a mi m'agradaria anar a la platja ara mateix, o sigui, m'aniria d'una a treure així, de cap a l'aigua. Però, sí. Ens toca fer el TFG un ratet. És que entrego dimarts. Farem un ratot el TFG i ens anarem cap a casa. No sabeu el que me tiraria. És que fa una calor que segur que... Bueno, els que me veureu això segurament sereu de Lleida. Llavors, segur que a Lleida fa el doble. O sigui, de fet, crec que avui arribàvem a 38 graus a Lleida i aquí em fa... no sé com fa. Segur que fa menys, però la sensació és més alta. O bueno, igual és un altre que m'estic traient de la màniga, que pot ser. La qüestió és que m'estic fregint de calor. Per vaig amb aquesta super faldillota, saps? Me volia portar una d'aquestes minis, però vaig pensar, tal, no farà tanta calor. Que no? I res, ens ficarem un ratot a fer aquest amic meu i ja està. Arms on the roof, secrets whispered.